I amb Riudoms també aquest diumenge les dones van tornar a ser les protagonistes fent-se amb el poder del poble per un dia. D'aquesta manera van recordar una vegada més la importància de la dona a la societat. Aquí la festa va començar a les 11 del matí amb una xocolatada popular al casal del Pubill del poble. A la 1 del migdia va tenir lloc el discurs del quart tinent d'alcalde de l'Ajuntament del municipi, Joaquim Gràcia, i tot seguit el nomenament de l'alcaldessa i les regidores. Aquest any han estat Andrea Cirici, Andrea Bellot i Mercè Cirici respectivament. A elles se'ls va fer l'entrega simbòlica del poder del poble a través de la vara. Aquesta festa és una bona ocasió per a reivindicar el paper de les dones dins de la societat civil i també als llocs de visibilitat pública. Les dones heu fet molt per a millorar la vida de les persones i a la vegada heu lluitat per a tenir el lloc que us correspon dins de la societat actual. A l'esfera pública també heu avançat. Al nostre municipi, per exemple, la meitat dels regidors de l'Ajuntament són dones. L'Àngels Pérez, la Cristina Borràs, la Pilar Morales, la Mònica Boquera, l'Assumpció Castellví i la Maite Boquera treballen cada dia tant o més que els altres regidors i defensen les polítiques que afavoreixen la igualtat d'oportunitats entre homes i dones. Amb el poder de Riudoms a les mans, totes tres es van sentir molt orgulloses i emocionades de poder representar el seu poble per un dia. Doncs a mi aquestes coses me costen una mica perquè em fa molta vergonya, però com és el meu poble, des que m'he criat de petita, doncs vaig acceptar-ho sense cap problema. Molt contenta d'estar aquí. El regidor Joaquim Gràcia també va entregar un obsequi a l'alcaldessa i les regidores de l'any passat, Inés Gómez, Mari Mercader i Natàlia Bagan. Bueno, és una experiència més, és un honor representar l'alcalde i fer transmesa simbòlica del poder municipal. Les dones tenen molta il·lusió i els que intervenim em fa molta il·lusió. És una experiència agradable i està bé. Les dones estan molt implicades a l'Ajuntament. Una de les coses que he volgut ressaltar al petit parlament que han fet és que la meitat dels regidors són dones i treballen tant, jo diria que a vegades més, que molts dels homes. Les dones estan perfectament capacitades per agafar el comandament i ho estan demostrant dia a dia. I, bueno, no hi ha ciutats grans que les alcaldesses són dones i arribarà un moment que en aquest poble també passarà. Després del nomenament de l'alcaldessa i les regidores va tenir lloc l'homenatge a la dona més gran del poble. Aquest any, igual que l'anterior, Maria Vega. Vega és natural de Sant Sebastián, però va venir a Catalunya fa 74 anys a causa de la Guerra Civil. Actualment Maria Vega té 88 anys. Al ayuntamiento que ayude, que haga casas, que haga algo, porque este pueblo había bastantes personas y ahora quedamos muy pocas. Y el día que iremos marchando, los que tenemos más años, se perderá. Y es una lástima que está muy bien situado, tiene muy buenas vistas, las personas son amables y simpáticas. ¿Qué queréis que os diga? Que no abandonéis a Riudoms, que luchéis porque siga, por lo menos manteniéndose, o a ser posible que suba. Tot seguit van portar la santa fins a l'església del poble amb cotxe, ja que plovia. Aquí mossèn Josep Gil va oficiar la missa i va beneir les coques de la patrona. La festivitat de Santa Àgueda a Riudoms va finalitzar amb un gran dinar de germanor al casal del Pubill, ball i un sorteig de regals.